Fins on veu capaç d'arribar a l'estat espanyol per evitar la independència? Excepte la violència, ara com ara, arribarà a tot. Excepte la violència, perquè la violència no la pot fer servir. I en aquest tot que hi cap? En aquest tot cap, per exemple, les mentides que diuen ara. Com ara que no es pot fer un referèndum, quan la Constitució es contempla expressament, com ara dir que la seguretat social a Catalunya no es podrien pagar les pensions, quan és exactament el contrari. Com ara dir també que quedaríem ara... fora d'Europa. Com ara dir que quedaríem fora de l'Unió Europea, quan és absolutament fals i si vol dir, és a dir, l'euro, l'euro no, no ni ha ni dins ni fora. El, qualsevol estat agafa la moneda que vol i ni estats europeus que tenen l'euro com a moneda i no formen part de la Unió Europea, com ara Andorra, o com ara eh, Montenegro, o com ara Mònaco, que és una plaça financera de primera fila. Uh -huh. N'hi ha, va haver independències, nous estats independents als anys 90 a Europa que van agafar com a moneda el marc alemany, si se forma part d'Alemanya. N'hi ha estats, Amèrica Llatina, que tenen com a moneda el dòlar dels Estats Units, com ara Uruguai o Ecuador, és a dir, no parlem, o Panamà, que també és plaça financera. És a dir, la moneda cadascú agafa la que vol, no, té, no, té, no va lligat, això. Aquesta pregunta... I la que... segona és uh -huh. el mercat. És a dir, el mercat únic europeu continua a Catalunya i Catalunya, les empreses, els ciutadans, continuen tenint les llibertats de circulació de capitals, persones, mercaderies, serveis, i tots els altres europeus i empreses continuen tenint-los, excepte que la Unió Europea decideixi per unanimitat treure a tots els ciutadans i empreses europees els drets que ara tenen a Catalunya de llibertats de circulació de persones, capitals, mercaderies, serveis. I l'única cosa que cal unanimitat per aprovar-lo és modificar els tractats, efectes de determinar quins són els drets de, de vot i de veto que tenen la República de Catalunya i el Regne d'Espanya. Quants eurodiputats li corresponen triar a l'una i a l'altra? O sigui, com s'ajusta els drets que ara té en exclusiva el Regne d'Espanya com es divideixen i s'atribueixen al Regne d'Espanya i a la República de Catalunya. Però no és una entrada a la Unió Europea. Miri com en els últims sis anys, en el qual l'Escòcia ha obert un procés d'independència des del govern i amb majoria parlamentària, ara amb majoria absoluta, ningú ha dit des de la Unió Europea ni des de cap país europeu que Escòcia es queda fora d'Europa per independitzar-se del Regne Unit. Això és una de les mentides que s'estan fent des d'Espanya amb la col·laboració de Duran i Lleida. Senyor López-Tena, li he preguntat fins on veu capaç d'arribar a l'estat espanyol per arribar a la independència, fins on són capaços d'arribar vostès eh, de solidaritat per, per arribar a la independència, per aconseguir-la? Sí, doncs eh, fer-ho absolutament tot, és a dir, convèncer a la gent, posar de manifest i fer els estudis que proven això, que a la Unió Europea hi ha continuïtat, mm. que les pensions tenen plena cobertura a Catalunya independent, mentre que, en canvi, no la tenen a Espanya, mm, convèncer, convèncer parlar-ne, dialogar i votar. És a dir, la independència de Catalunya o la decisió de no independitzar Catalunya vindrà per un procés democràtic i cívic. Per tant, és diàleg, és conversar, és convèncer, és donar dades i és, en definitiva, votar.